de fet tot el que venia fent, també amb la novedat de ser per primera vegada per ser la primera vegada que jugo a Roland Garros, i també un poc en la inconsciència d'un jove de 18 anys en aquell moment. Rafael arribava com un dels favorits clars a la victòria, crec que eren ell, en Cori, en Gaudio, en Federer, evidentment, amb confiança, però també saps que és la primera vegada que tu jugues allà i que normalment a la primera participació la gent no sol guanyar. Per conseqüent, bueno, arribàvem convençuts de que podíem fer un molt bon paper, però també sabent de la dificultat d'endur-nos el títol. Si me demanen si me considerava o si jo interiorment pensava que era un dels candidats a tenir opcions de guanyar, pues, pensava que sí antes de començar perquè venia fent les coses molt bé durant els darrers mesos. El primer partit que vaig jugar allà, pues, els nervis eren un poquet superiors a els tornejos anteriors. La sensació de jugar allà, pues, era un poquet distinta.